bèstia! Que guai, que Pues no m'ha donat temps! Que guai. Aquella està suant o què? Sí, crec que Ah, gata! Mira, vols una fuleta? La penjaré... Què? Mireu. Al final jo no surt com cap. Què és? Ja, és que clar, si saltes com Tarzan, què vols? Que maca. Ui, tinc una mica de fred. Ladrón, ladrón, ladrón! Que t'has perdut. Agata, tu has perdut. Era molt guai, les escultures aquestes. Tia, ja hem comprat el testo i ja... I t'han fet molt de Mama, arranca. Què és això?